eterna. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Preguem. O Déu, que vareu fer del prevere Sant Joan Bosco un pare i un mestre de la joventut, feu que nosaltres, inflamats com ell en el foc de la caritat, cerquem el bé de les ànimes i ens dediquem plenament al vostre servei. Per nostre Senyor Jesucrist i con l'Esperit Sant és Déu per segles dels segles. Amén. Lectura del segon llibre de Samuel. En aquells dies el Senyor envià Natan a David. Natan hi anà i digué: en una ciutat hi havia dos homes. L'un era ric i l'altre pobre. El ric tenia molts ramats d'ovelles i de vaques. El pobre no tenia res més que una ovella petita que ell mateix havia comprat i havia criat. L'ovella creixia amb ell i amb els seus fills. Menjava del seu plat, bevia del seu vas, dormia als seus braços i la tenia com una filla. Un dia el ric rebé a casa seva un foraster i com que li dolia de prendre un moltó o un vedell dels seus ramats per servir-lo, el seu hoste prengué l'ovella del pobre i la servia al foraster. En sentir això, David s'indignà moltíssim i digué a Natan: us juro per la vida del Senyor, un home així mereixeria la mort. Pagarà l'ovella 4 vegades, perquè sense mirament ha comès una acció com aquesta. Natan li respongué: aquest home ets tu. Això diu el Senyor, Déu d'Israel: ja que tu m'has menyspreat, prenent per esposa la dona d'Uries, l'Hitita, l'espasa no s'apartarà mai més de casa teva. Això diu el Senyor: faré que els mals et vinguin a la teva pròpia casa. Davant els teus ulls donaré les teves esposes a un altre, que te les prendrà a la llum del dia. Tu has obrat d'amagat, jo ho faré a plena llum davant tot el poble d'Israel. David digué a Natan: he pecat contra el Senyor. Natan li respongué: està bé, el Senyor passarà per alt el teu pecat, no moriràs. Però amb aquest acte has ofès el Senyor. Per això, el fill que t'ha nascut morirà. Natan se'n tornà a casa seva. El Senyor envià una malaltia al noi que la muller d'Uries havia donat a David, i perderen tota l'esperança. David implorà a Déu a favor del nen, dejunant i dormint a terra. Els notables del palau intentaven fer-lo alçar de terra, però ell no en feia cas ni volia tastar res. Paraula de Déu. Déu meu, creeu en mi un cor ben pur. Déu meu, creeu en mi un cor ben pur. Déu meu, creeu en mi un cor ben pur. Feu néixer en mi un esperit ferm. No em llanceu de la vostra presència, ni em prengueu el vostre Esperit Sant. Déu meu, creeu en mi un cor ben pur. Torneu-me al goig de la vostra salvació, que em sostingui un esperit magnànim. Ensenyaré els vostres camins als pecadors, i tornaran a vos els que us han abandonat. Déu meu, creeu en mi un cor ben pur. No em demaneu compte de la sang que he vessat, i aclamaré el vostre perdó. Déu meu, Déu que em salveu, obriu-me els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Déu meu, creeu en mi un cor ben pur. Aleluia. Déu ha estimat tant el món que ha donat el seu fill únic, tots els que creuen en ell tenen vida. Aleluia. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Marc. Un dia, cap a tard, Jesús diu als seus deixebles:
Deixaren doncs la gent i s'endugueren a la mateixa barca on se'n trobava. Vora d'ells seguien també altres barques. Mostrant s'aixecà un temporal de vent tan fort que les onades queien sobre la barca i s'anava omplint. Jesús era a la popa, dormint amb el cap reclinat en un coixí. Ells el criden i li diuen: Mestre, no veieu que ens enfonsem? Jesús es desvellà, renyà el vent i digué a l'aigua: Calla i estigues quieta. El vent amainà i seguí una gran bonança. Després els diguem: Per què sou tan porucs? Encara no teniu fe? Ells, plens de gran respecte, es preguntaven l'un a l'altre: Qui deu ser aquest, que fins al vent i l'aigua l'obeeixen? Paraula del Senyor. Preguem, germans, amb confiança i supliquem Déu pel bé de tots els homes, perquè Déu multipliqui les vocacions a l'Església i enforteixi el propòsit dels que l'hem consagrat al seu servei. Preguem al Senyor. Perquè Déu doni prosperitat al nostre país i dirigeixi els pensaments i accions dels governants. Preguem al Senyor. Perquè doni esperit de reflexió als promesos i obre un camí en la vida dels joves encara indecisos de la seva vocació. Preguem al Senyor. Perquè conservi en la concòrdia i l'amor els esposos de la nostra parròquia. Preguem al Senyor. Escolta, Senyor, les súpliques que us hem adreçat i compliu bondadosament el que us hem demanat. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Senyor Déu de l'univers, per aquest pa que hem rebut de la vostra bondat i que és fruit de la terra i del treball dels homes, us el presentem perquè es converteixi per a nosaltres en pa de vida. Us beneïm, Senyor Déu de l'univers, per aquest vi que hem rebut de la vostra bondat, que és fruit de la vinya i del treball dels homes. Us el presentem perquè es converteixi per a nosaltres en beguda espiritual. Pregueu, germans i germanes, que aquest sacrifici propi vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Accepteu, Senyor, les ofrenes del vostre poble en la commemoració de Sant Joan Bosco i concediu-nos que amb la participació d'aquest misteri manifestem l'eixample de la vostra caritat. Per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Amb un dels cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, Déu Totpoderós i Etern, que sempre us donem gràcies i que us lluem per Crist, Senyor nostre, perquè concediu a la vostra Església de celebrar amb tant de goig la festa de Sant Joan Bosco i l'encoratgeu amb l'exemple de la vostra vida santa. La instruïu amb la seva doctrina i la protegiu amb la seva intercessió. Per això, amb tots els àngels i els sants, cantem l'himne de la vostra glòria tot dient: Sant, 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 el Senyor Déu de l'univers,
Sant Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu-vos aquestes ofrenes, fent i davall el vostre Senyor amb la rosada, perquè es converteixi per a nosaltres en el cos i la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i dient l'acció de gràcies, al partir i al donar als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, a l'ensopar, prengué el calça i novament donant-vos gràcies al passar als seus deixebles, tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calça de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Per això, en el memorial de la mort i de la resurrecció del nostre fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida i el calça de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem, humilment, que l'Esperit Sant uneixi-nos al cos als que participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església, estesa per tot el món. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Lleó, amb el nostre bisbe Salvador i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Admeteu-nos a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lluar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Fidels al manament del Salvador i seguint el seu diví mestratge, us hem dit: Pare nostre que esteu en els cels, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Faci's la vostra voluntat, així a la terra com es fa al cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que vosaltres caiguem en la tentació, lliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals, feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança a la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguereu als apòstols: us deixo la pau i us dono la meva pau, no mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església. Doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Doneu-vos la pau. Anyell de Déu, mireu la llei de Déu, mireu el que llava el pecat del món, feliços els convidats a la seva taula.
Havent rebut la Sagrada Eucaristia, us demanem, Senyor, que tinguem al nostre cor l'amor fratern i la llum de la veritat i els irradiem a les nostres accions. Per Crist, Senyor nostre, el Senyor sigui amb vosaltres i us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germans,